Què fan les arts al cervell? I la resposta és tan ràpida i tan fàcil que ja podríem plegar i fan de tot. Vale? Clar, aquest tot vol dir molt o vol dir poc, depèn del tot, el que sigui. Però la creativitat hi és darrere o hi ha de ser darrere. Segons com es treballin les arts, aquesta creativitat es pot perdre. Per tant, que és important tenir present que quan es fa qualsevol treball artístic hi ha d'haver sempre dosis ben planificades de creativitat per no perdre el significat profund i, per tant, totes les influències beneficioses, que són moltes, que té pel cervell per l'educació, que tenen les arts. Les emocions són clau per sobreviure. Són tan clau que qualsevol aprenentatge, qualsevol experiència que tingui emocions associades, el cervell l'integra millor, amb més eficiència. Podem aprendre sense emocions, sí, podem. Però les emocions ajuden a fixar els aprenentatges, es fan molt més eficients. Les activitats que més potencien aquesta plasticitat neural, que més potencien que el cervell faci connexions noves i les pugui vincular a emocions que nosaltres hem de fer propositives, positives, proactives, són les arts.